Carme Miquel forma part de la generació de mestres valencians que es va educar durant la dictadura franquista. Alhora, forma part d'una generació que, clar, van haver de patir aquesta classe d'educació, però al mateix temps és la generació que la va vèncer i van generar una altra escola diferent. Doncs és que Carme Miquel és una mestra molt compromesa i molt enamorada de les lletres. Ella mateixa, jo crec que en si ja és foment lector, ho viu molt, és per a ella jo crec una experiència vital, més que un ofici. Durant els anys de la introducció del valencià a l'ensenyament, van aparèixer diverses coordinadores comarcals per tot el País Valencià que defensaven el paper de la llengua en la societat i en l'escola. Jo vaig conèixer a Carme Miquel com a mestra, com a companya. En aquell moment Carme era la directora de l'escola del 9 d'octubre. No era fàcil portar endavant les línies en valencià perquè encara n'hi havia un sector del professorat i un sector de les famílies que no tenien clar que allò d'aprendre en valencià era algo bo i que ens anava a servir. Jo he admirat moltíssim sempre en ella la capacitat de diàleg i la capacitat de consens i el ser una persona molt conciliadora. Els primers anys de la introducció del valencià, que és quan s'aprova la llei d'ús i ensenyament del valencià, ens trobem amb una paradoxa, i és que per primera vegada és legal ensenyar en valencià, però no hi ha materials didàctics. Aleshores, Carme Miquel i un altre grup de mestres van elaborar els primers materials didàctics, o dels primers, per a l'ensenyament de la llengua. Eren uns llibres que es diuen Bola Topi, Parotet, Sucret i Milotza. I jo tinc un record molt marcat en aquest llibre, que és obrir el llibre i tindre un pensament que era caram, puc llegir igual que pense. Ella no sap la transcendència que la seva feina ha pogut tindre en vides de persones concretes. I aquests llibres tenien una cosa en comú, i és que tots partien de la manera d'ensenyar de la metodologia Freinet. Consistia en establir ponts entre els continguts educatius i els interessos dels alumnes. La nostra escola és una escola oberta. Quan se tanquen les portes, quan se'n van els xiquets, s'obrin per a tot tipus d'associacions i d'entitats. I tot això, la llavoreta, és de Carme. Jo crec que si ella en aquell moment no haguera insistit tant en que era molt important fer aquelles coses, possiblement no les hagueren fetes. Carme Miquel té llibres per a totes les edats i fins i tot Carme Miquel té el primer llibre oficial de la literatura infantil i juvenil valenciana, que és el llibre d'Un estiu a la Marina Alta, que es va publicar l'any 1970. Des dels llibres per a xiquets, ella sempre no pot amagar en la literatura aquest compromís amb valors. El tema de la coeducació i el tema de la igualtat i el tema de l'educació mediambiental, el tema de la sostenibilitat, és que tots els temes que ara pareix que són nous i que vinguen ara de moda, no. N'hi havia persones que portaven en la sang el ser mestra que ja ho portaven treballant des de fa molt de temps. Jo diria que el llegat de Carme Miquel és un llegat molt gran i molt important i molt valuós i molt ampli, perquè des dels primers llibres de text fins a les novel·les que ja li han donat un reconeixement literari per a adults, és un llegat que es projecta cap al futur sense dubte. I jo la paraula que li posaria a Carme és bona, però bona en tots els sentits, perquè ha sigut bona mestra, és bona mare, és bona iaia, bona voluntària, bona sindicalista, bona lluitadora per el tema del valencià, bona escriptora i bona lectora. Jo crec que tots els qualificatius que podem posar-li davant portarien la paraula bona. Crec que Carme és una persona, una dona de les que són referents del nostre País Valencià i una persona que jo personalment admire i estime, me l'estime molt.